abrir puertas! ¡Vamos a abrir puertas! Soc Isaac Badia de la companyia Nocturna i anualment, un cop a l'any, fem Insomni, que és una marató d'arts escèniques de petit format. Yo soy Albert, que junto con Isaac somos los dos coprogramador y codirector d'aquest festival. Que bàsicament és 10 hores d'espectacles ininterrompudament des de les 6 de la tarda a les 4 de la matinada. A nosaltres ens agradava molt el concepte de cafè-teatre. O sigui, buscàvem per una banda la comoditat de l'espectador que ve aquí tranquil·lament, es pren una copa o pren alguna cosa i veu espectacles i quan no es cansa sí que hi se'n va, no? Però sobretot que aquesta estona que estigués mirant espectacles estigués còmode i estigués en un ambient relaxat i distès i de més, no? Bueno, Marcos, hola, mira la Bumet, una part d'ella. Ah, vale, molt bé. ¿Qué es esto de ella, tío? ¿Traéis de la batería? Soy Raúl Vicente, soy uno de los que montan el Festival Insomni. Me encargo un poquito de montar los espacios exteriores, la escenografía exterior de los jardines del festival. 7 horas, de 6 a 7 son 7. ¿Vale? Haber llegado a 5 años representa pues una gran felicidad y en un principio pues había muchos menos recursos que actualmente, entonces llegar hasta el 5º año y se sabe que un festival 5 años seguidos pues es complicado, pero bueno, con que lo hemos hecho siempre entre amigos, básicamente somos colegas que hacemos todo esto, la verdad es que siempre es un placer poderlo realizar y 5 veces todavía más, ¿no? Pues estamos por 5º año consecutivo en el Insomni aquí, nos vemos ya y hasta las 4 de la madrugada, si te quieres pasar luego pues... La vida de una compañía de teatro pues a veces es bastante complicada porque muchas veces lo que falta básicamente es esto, faltan espacios en los cuales se puede hacer un poco de difusión y propagar un poquito la imagen de la misma compañía, ¿no? Llavors, com que nosaltres fèiem teatre i vam ser un dels primers grups en estar aquí en local, la gent mateixa del local ens va demanar de fer si volíem portar un festival de teatre. Al principi havia de ser un festival on només actuessin els grups que estaven aquí, fer com una cosa interna de centre cívic i tal. Que passa que l'Isaac i jo ens vam tenir molta vanitat i vam dir no només els grups aquí, sinó obrim portes i que com més grups vinguin millor. Si encontráis un euro, es de taquilla, por favor. Però generalment el públic de la Marató és un públic jove, un públic que participa de la vida nocturna o dels actes que es fan i també és un públic més aviat obert de mires a nivell artístic que igualment pugui disfrutar veient un monologuista d'humor com també un grup que fa teatre-dansa estrany i raro, vull dir, obrim a tota la gent que vulgui participar. Nosaltres intentem que sigui la cosa com més oberta millor i per altra banda sempre tenim la fixació que hi hagi com més gèneres millor, que hi hagi una miqueta de circ, una miqueta de dansa, una miqueta de clown, vull dir que hi hagi màxima diversitat. Aquesta és la nostra preocupació, que hi hagi una mica màxima diversitat. Doncs la selecció, l'Isaac i jo posem a mirar-nos tots els vídeos i propostes que ens arriben de les diferents companyies i a partir d'aquí veiem una mica què pot tenir interès pel festival que nosaltres presentem. No necessàriament excepcionals, però que sí que tinguin alguna cosa a dir, que ens connectin d'alguna manera i sempre a favor de diversificar gèneres. Hola, em dic Pau Casanovas i m'he presentat avui en aquesta marató, l'Insomni, com a òptic so, sonido òptico, ja que la proposta que presento va referida al claqué, amb el motiu de donar a conèixer el claqué, ja que és una disciplina que té un segle pràcticament. Existeixen grups a Barcelona que practiquen aquest tipus d'art, però encara, malgrat tot això, resulta força desconegut. Per això aquest motiu de barrejar-ho amb noves disciplines tecnològiques com és el videoart, la música electrònica, a partir d'aquí donar-li un caire més jove, principalment perquè a mi m'agrada més, és la meva forma d'interpretar-ho i per apropar-ho més a la gent. Jo coneixia la Marató de l'Espectacle, que fan aquí mateix a l'Espai de Jove de l'Eixample, i per un membre de l'organització que hi ha aquí, un amic i company, que em va convidar, li vaig presentar la proposta, em va parlar de la proposta d'aquesta segona marató, diguem-ne, nocturna, em va semblar molt bé i a partir d'aquí estem aquí.
La vida d'un actor és molt erràtica i va per èpoques. La vida d'un actor, vull dir, és vocacional. Si no és vocacional, no aguantaries èpoques més dures, que no et criden, que no et surt feina i tal, no? Per altra banda, també la sort és buscar-te la vida fent classes de teatre i de més històries relacionades amb el camp, que també et permeten menjar d'una certa regularitat. També sempre hi ha la diatriba aquesta, què convé més? Fer coses que tu artísticament t'omplin i que potser no et reportin molt de benefici econòmic, o fer coses que et donen pasta però que artísticament la veritat és que tampoc són res excepcional. Sempre és caminar entre aquestes dues aigües i anar una mica movent entre aquestes. Però l'acte teatral és una cosa... Vull dir, la cosa aquesta fugaç que té el teatre, de l'ara i aquí, de la vivència de veure una obra de teatre, d'estar-la mirant i d'això ser un moment irrepetible, que tu recordaràs com recordes vivències de la teva vida i que, en canvi, evidentment, tu pots veure un enregistrament d'una obra de teatre, però mai serà el mateix el fet de veure-ho, no? I això és l'arma que té el teatre, que davant d'això la tècnica no ho pots fer. Insomni porti 5 edicions i, a més, un festival que ara per ara encara no ha tingut mai patrocinador, bàsicament és un miracle. És cert que és un festival de petit format, que per tant tampoc és que s'exigeixi excessivament molt a nivell de públic i repercussió, però sí que uns mínims que s'estan complint de sobres i per això segueix. Però cada any que el faig i que el fem pensem que és l'últim. Vull dir, no sabem si hi haurà un sisè. Jo en el quart pensava que no hi hauria un cinquè, en el tercer, però és un miracle. Ara mateix la idea que s'hagin fet 5... Sí?